Benvinguts al Friki Online Càpsula 526. Ens anem a Norma i ens anem a la ciència-ficció, a les distopies i a la distopia, una de les distopies per excel·lència de la literatura fantàstica adaptada al còmic. 1984, de George Orwell, adaptada per Xavier Coste. Aquest autor ens porta una adaptació realment brutal de la novel·la. Molt bona, la veritat. L'adaptació està molt bé. D'entrada, el format. Ja veieu, un format molt xulo, complicat de posar en les prestatgeries, però el podeu posar amb els vinils, perquè és format vinil, quasi, eh? És format vinil, això sí, vinilaco. Vinilaco. No porta extras i el dibuix, bueno, sí que porta un extra, però ara us l'explico. El dibuix molt xulo, un dibuix asfixiant com el que és l'obra, després comentarem una miqueta de què va aquesta novel·la i aquesta adaptació, amb dobles pàgines molt potents i amb també molts moments de silencis que ens fan moure'ns per aquest futur de 1984, quan es va fer aquesta, pensem que aquesta novel·la d'Orwell és del 49, si no m'equivoco. Per tant, en aquell moment, el 84, era una història futurista i aquí es segueix plantejant com una història futurista sense canviar ni molt menys el nom. L'extra que us deia, mira, tatxan, tatxan, un QR amb banda sonora. Això mola molt, ja que té aquest format vinil, doncs mira, podria haver portat el vinil i tot, no sé si, ara no ho sé, aquesta edició francesa, si porta vinil inclòs, perquè és una edició francesa amb caixa molt xula, perquè va guanyar varis premis a França, i té banda sonora, una banda sonora també opressiva, perquè aquesta és una novel·la completament opressiva i angoixant i asfixiant, que el que ens parla és d'això, d'una distopia en un futur controlat per un gran germà, d'aquí també el famós nom del gran germà, que domina a tothom i que tothom fa la seva feina amb el perill d'un terrible pecat, el del lliure pensament. El pensament és el pitjor pecat que pots tenir. I el nostre protagonista, funcionari gris, com tots, absolutament tots, comença a tenir pensaments propis i pensaments en contra d'aquest sistema. Mentrestant, una guerra constant entre diferents potències que no s'acaben mai i no s'acaba de saber mai contra qui lluiten. També ens parla de la postveritat o de les fake news o de canviar el passat. En el fons, en el seu moment, Orwell parlava de l'estalinisme, però avui en dia jo crec que encara és, per desgràcia, més vigent aquesta novel·la. Del control total de la població, de les càmeres que ens vigilen, de moltes coses que ens faran pensar a on estem i com estem vivint. Realment una adaptació molt xula, amb aquest estil vigorós i suelto del que és el dibuix, i que ens funciona perfectament per aquesta història, com bé us dic, de crítica als sistemes dictatorials i opressius. Salut i a llegir còmics.